Màquina automàtica d'embalatge de galetes d'ampolles en farcit, pesatge de control, segellat de paper calent i màquina de tapa. Màquina d'ompliment Multiled. El mecanisme d'elevació del tipus CUP està completament tancat, no contaminant, sense fuites, alimentació, pesatge, ompliment i control d'automatització total. Adequat per a tot tipus de grànuls i materials sòlids. Els materials de màquina flexibles es poden seleccionar segons els materials del producte. Comprovar el pes. Eliminar el pes no qualificat. Equip d'ompliment de tipus rotatiu amb alimentació automàtica per vibració i funcionament estable. Màquina de segellat de làmines en calent amb doble capçal, millora l'eficiència del treball de la línia de producció. Funcionament estable de la màquina automàtica de tapa a prova de pols, velocitat ràpida, fàcil de mantenir.